Impressionants, La fura dels baus. Un espectacle dedicat a les malalties minoritàries entre músics, tècnics, actors i actrius, més de 100 persones que han estat actuant en aquest espectacle. Un espectacle que ha estat dedicat a les malalties minoritàries, però concretament en el temps d'espera, en el temps de la diagnosi. Precisament per parlar d'aquest temps de la diagnosi, aquest temps d'espera, a dins del Casino l'Aliança del Poble Nou, hi tenim la Maria Fernández Vidal amb un metge. Endavant, Maria! Som-hi! Gràcies, Quim. Moltes gràcies.